Les fortes pluges que han caigut a Badalona han fet que tornessin a aparèixer les goteres, això sí, en un sol punt de la pista. L'equip s'ha vist obligat a traslladar-se a les pistes laterals, on han fet tot l'entrenament. No hi havia Michael Rusic, que ha anat a jugar al Campionat d'Espanya Júnior a Huelva, però sí que hi havia el jove Rubén Prey i Jordi Rodríguez, juntament amb el cadet Eliaja. Tampoc s'ha entrenat encara ni Andrés Feliz, que continua amb fascitis plantar, ni Tyler Cook, que té un esquinç al turmell que es va fer a Gran Canària. El tècnic Dani Miret, però, no vol baixar la guàrdia i té molt clar que els tres últims partits serviran per deixar clar el segell de joc i actitud que vol de la penya. Evidentment, nosaltres volem jugar a doble competició i volem i ens ho hem de mereixer. I crec que aquests tres partits, com he dit abans, el missatge que hem de donar és que som competitius sempre, que tenim molts objectius, que estem treballant, que volem generar una identitat competitiva i que farem tot el que estigui a les nostres mans per acabar la temporada el més a dalt possible i amb el màxim nombre de victòries, que crec que és una cosa que té molt de valor. D'altra banda, l'extècnic Carles Duran i el Joventut es van reunir ahir a Barcelona en la conciliació laboral per segellar l'acord de rescissió de contracte amb les condicions que ja havien pactat.